entrenant-me ni esforçant-me molt. És impossible ser més tonto que l'Oriols, ni estudiant cada dia ni fent memòria increïble. És totalment possible ser més tonto que la Sílvia. Com es pot ser tan mongol de votar a l'Oriols, tan ruc i tan en vana, de votar a Aliança Catalana? Ni volent-ho molt fort, ni en la voluntat, ni venint de l'or, no es pot ser tan retardat. Així que si no voleu fer pena, ni ser vistos com polls, no voteu mai per la mortícia de Ripoll.